Aquest dissabte s'ha donat el tret de sortida a la 33a edició de la Fira del Vaixell d'Ocasió a la Marina d'Empuriabrava, que estarà oberta al públic fins al diumenge 9 d'abril. El 2022 es va reprendre la fira després de 2 anys i, encara que en un format reduït, els expositors participants van quedar satisfets amb els resultats. És per això que enguany hi participen una 30ena d'expositors i 250 embarcacions, és a dir, el doble d'embarcacions a la venda respecte a l'any passat. En aquesta edició 2023, la pràctica totalitat dels expositors nàutics participants estan exposant per a la seva venda ofertes en nou, seminou i usat. El ventall és ampli i a la fira s'hi pot adquirir des de la típica auxiliar de 4 metres, motores de tipus pesca-passeig, iots de fins a 18 metres, motos d'aigua i pneumàtiques de 4 a 12 metres d'eslora. Doncs una valoració molt positiva. Hem superat, evidentment, el de l'any passat, que era una fira també molt reduït, i aquest any ho hem superat amb novetats, i crec que aquest any ja és, no sé, és una mica una injecció d'optimisme, després de 2 anys que hem estat així, doncs crec que és una injecció d'optimisme, que veus la fira amb molta gent, i la veritat és que molt contents. Per això el primer dia, déu-n'hi-do. Sí, es veu moviment, pensava que tindríem un dematí una mica ennuvolat i tal, però al final s'ha arreglat el dia i la veritat és que hi ha molta gent, molt contents. I la gent ja preguntant? Sí, ja veig els estands amb gent preguntant, preus, i es tracta d'això, no? És una fira i és el que s'ha de fer. Fins a quin dia? Fins al dia 9 tindrem obert, de 10 a 7 de la tarda, entrada gratuïta, evidentment, i res, us esperem a tots. En els darrers anys, i degut a la reducció del parc d'embarcacions usades, es va decidir obrir la fira també a les embarcacions noves. Actualment, el 60% d'embarcacions són de segona mà i el 30% producte nou. La novetat d'aquesta 33a edició és que per primera vegada a la història de la fira s'hi exposen embarcacions de propulsió elèctrica. A banda de les embarcacions, també hi ha una escola nàutica i una agència immobiliària que ofereix cases amb canal. La fira estarà oberta diàriament entre l'1 i el 9 d'abril de les 10 del matí a les 7 de la tarda.